Ara mateix entrevistarem Albert Abelló, president de la Cambra de Comerç de Tarragona. Amb ell parlarem d'assumptes cabdals, com és l'anomenat tercer fil, les necessitats de les nostres empreses, la imminent reforma laboral i el turisme rus, que pel que sembla serà un dels bots salvavides de la nostra economia. Com es presenta aquest 2012? Doncs es presenta un any complicat, molt complicat, però no descobrim res. Ja, de fet, l'any passat ja tots els indicadors apuntaven que el 2012, inclús el 2013, seran anys difícils, perquè estem immersos en un procés de reconversió social, econòmica, molt intens, i segurament la mare de les grans batalles es produirà el 2012. El 2013 i el resta d'anys que vindran, una mica n'hi han condicionades, penso jo, les decisions que es prenguin aquest any 2012. Sembla que als Estats Units hi ha una mínima recuperació econòmica. Significa això que estem més a prop de la fi de la crisi? És que a mi d'entrada ja fa molts dies que jo no parlo de crisi. Jo crec que amagar-nos de que el que està passant és una situació econòmica molt difícil i que en el moment que siguem capaços de recuperar-nos tornarem a estar en bona situació, jo crec que és un error. Jo crec que el que està succeint actualment és un canvi molt essencial de la nostra societat. Per tant, que ens obligarà a reconvertir-nos d'una manera molt profunda, a canviar la nostra manera de treballar, la nostra manera de relacionar-nos, la nostra societat, les nostres famílies, les nostres empreses. Tot plegat té que estar subjecte a un canvi molt important. Llavors ja no tornarem a anar enrere, ja no tornarem a tindre les èpoques glorioses. Seran potser igual o millors, però seran diferents. Hi ha masses elements que estan en joc que estan produint aquest canvi tan important a la nostra societat. Per tant, no parlem de crisi, parlem de canvi. Parlem que estem immersos en aquest gran canvi i el que han de fer és aprofitar per fer-ho bé perquè els propers anys siguin bons anys. Amb l'entrada de la nova llei de cambres, com ha reaccionat la Cambra de Comerç de Tarragona? Bé, han de ser útils. Una mica en línia del que et deia abans. Qualsevol cosa que no serveixi s'ha d'eliminar. Qualsevol cosa que sigui útil a la societat o a un entorn determinat s'ha de mantindre i per si sol s'ha de mantindre. Jo crec que aquest canvi tan bèstia que s'ha produït amb les cambres de comerç, amb el qual diem, mira, a partir d'ara els empresaris deixaran de pagar obligatòriament i passaran a pagar voluntàriament. Bé, perfecte, és unes noves regles del joc que estan dintre del possible i que, a més, tenen una certa lògica. Per tant, la Cambra de Comerç, què serà el que els empresaris, que són els amos, en certa manera, d'aquesta institució, vulguin que sigui? Si els empresaris consideren que la Cambra de Comerç és útil i ha de ser útil en un futur, doncs segurament li donaran suport. I nosaltres, jo com a president i la resta de l'equip, treballarem perquè això sigui possible. Si això no és així, doncs haurem de tancar aquesta institució. Bé, com nosaltres segurament hauran de tancar 47 més que en Espanya. Però això s'ha de traslladar a la resta d'institucions. De la mateixa manera, les patronals. Escolta'm, les patronals també s'han de, diguéssim, finançar pels seus propis recursos. Han de ser útils per si mateixes. Els sindicats, exactament igual. No cal que els sindicats es financin amb el 95% de recursos públics. Escolti'm, si són realment útils, si han de defensar els interessos dels treballadors, que financin els treballadors dels sindicats. I els partits polítics exactament igual. Quines iniciatives tenen pensades per ajudar l'empresari de Tarragona? Dintre les nostres actuacions per dotar de recursos a la cambra hi ha diferents vies. Una d'elles és la venda, la comercialització de serveis que ja des de sempre hem tingut amb les empreses i ara ho estem ampliant. Serveis d'assessoria, serveis de comunicació, serveis de comerç exterior importantíssims per a la cambra i després també aquestes activitats que a mi m'agrada dir-les domèstiques, que són activitats promocionals que quallen entre la societat, que van a petar a la petita empresa, a la microempresa, com en aquest cas és la restauració, que són activitats que per la cambra també són beneficioses i també en bona mesura també repercuteixen a la societat. Llavors hi ha tota una bateria d'actuacions dintre del nostre pla estratègic que estem desenvolupant per dotar de recursos a la cambra, però sobretot perquè es visualitzi que som una institució útil i que donem un servei. Com que el corredor del Mediterrani anirà per llarg, s'està apostant per l'anomenat tercer fil, que és molt menys complicat i costós. Quins beneficis aportarà el tercer fil al Camp de Tarragona? Què és el tercer fil? És aprofitar la via que actualment tenim, que ens comunica. Tot sap que a l'època del Franco, el senyor Franco va fer unes vies que tenien unes mides determinades perquè volia quedar-nos aïllats. No volia que ni Europa entrés aquí dintre ni nosaltres poguéssim sortir a Europa. I va dissenyar unes vies que són les d'ample ibèric. Per tant, el que fem és, el que es fa és proposar que aquestes vies que ens comuniquen cap al nord i cap al sud, però sobretot cap a Barcelona, afegir-li un altre tram, o sigui, un altre raïl, que té 22 centímetres més o
O sigui, aprofitant exactament la mateixa via que tenim, que puguin circular transport de passatgers, però també puguin circular transports de mercaderies. El turisme rus sembla que ens traurà enguany les castanyes del foc. Què es podria fer per explotar-lo encara més? Doncs mira, abans parlaves de que els comerços de Tarragona necessiten que hi hagi gent al carrer, que hi hagi moviment, perquè d'aquesta manera amb els seus productes es puguin comercialitzar i puguin ser atractius. Tenim un element que està aquí, que més és obvi, perquè en aquest últim estiu ja s'ha vist notablement, que és el turisme rus. Aquest any passat van arribar, em sembla que van ser 400.000 russos a la Costa Daurada. De fet, de cada 10 russos que venen a Catalunya, 6 venen a pernoctar a la Costa Daurada. I alguns d'ells apareixen també per Tarragona. Nosaltres de la Cambra de Comerç entenem que el turisme rus és un turisme molt important, que durant molts anys s'ha anat treballant, que ara ne veiem els resultats. És un turisme d'alta qualitat, classe mitja, però que ve amb una certa predisposició a fer despesa, a fer shopping, a gastar-se diners, que li agrada la part cultural, que també li agrada l'apartat gastronòmic, és molt complet. Enguany està previst que arribaran 550.000 russos a la Costa Daurada. Jo el que diria, com a Cambra de Comerç de Tarragona, és que Tarragona ha d'acollir aquests russos, i els ha d'acollir de forma ordenada, de tal manera que des dels hotels, des dels touroperadors, es poguessin oferir uns paquets, no seria el que ho inventi, un paquet gastronòmic, cultural, shopping, de tal manera que aquests russos, quan vinguin a Tarragona, tinguin la documentació en rus, en la seva llengua, que hi hagin intèrprets, que en certa manera s'endreci a l'espai de Tarragona perquè acolleixi de manera amable el turisme rus. El que es tracta és que les de la ciutat de Tarragona, a través del seu patronat de turisme, es dissenyi, per exemple, folletos en rus. Per exemple, que els tòtems que hi ha allí, que s'han ficat a la ciutat de Tarragona, per allò, tòtems digitals, que expliquen coses, les expliquen en català, en castellà, en anglès i en francès. Potser s'hauria de ficar en rus. És que en venen 550.000, poca broma.